Buenas, sóc en Toni Moreno. Hauria d'estar avui aquí a Terres de l'Ebre, però m'ha sorgit una reunió aquí a Girona i aprofitant la tecnologia ho farem una petita explicació a distància que us volia fer. Estem a Innova Didàctic i aquí tenim desenes de robots. Tenim, veig aquí, deixeu-me que vegi un robot fet amb Lego, que per suposat doncs, tenen diversos sensors i diversos artilugis doncs, per poder fer doncs, els seus reptes. Però la part que us volia ensenyar és aquí, doncs, tenim unes nenes i uns nens molt creatius que es fabriquen els seus propis robots amb les impressores 3D i llavors els hi apliquen sensors. Us ensenyaré un dels robots que m'he trobat per aquí i que no sabem de qui és. És un robot que sembla un robotet explorador que funciona amb una bateria de liti i que té per aquí davant tota una sèrie de sensors. Per exemple, un sensor de distància per saber si està molt lluny o molt a prop d'altres robots o de la paret, sensors de línia per detectar doncs, la carretera, etc. Però si volguéssim que aquest robot fos un robot explorador, per exemple, d'aigua, hauríem de posar-li altres sensors. Anem a fer un volt per aquí a veure si trobem altres sensors doncs, per aquí i no. Veig que mira, aquí veig que hi ha tota una sèrie de cosetes i aquí veig una cosa que posa sensores d'Arduino. I farem una... mirarem el que hi ha dintre. Sensores d'Arduino. Ara jo veig que tenim aquí doncs un petit cervell que serveix per controlar. En aquest cas utilitzaríem el cervell del propi robot, per exemple. I llavors tenim tota una sèrie de plaquetes com aquestes que són sensors i actuadors. Però, com que estem parlant de l'aigua, mirem sensors que tenen a veure amb l'aigua. Per exemple, a veure, això no era un sensor d'aigua. Això no sembla que tingui a veure amb l'aigua, però ara veig un que aquest sí que sembla que tingui a veure amb l'aigua. Per què? Perquè és un sensor, en aquest cas, que veig que és com una forquilla, sensor que és com una forquilla, i, per exemple, si amb el robot aquest volguéssim, per exemple, que fos un robot explorador, que pogués mesurar doncs, amb aquest sensor d'aigua, en concret, aquest sensor d'aigua el que fa és que mesura l'aigua que hi ha al terra. Mireu, per aquí, doncs, a Innova, a part dels robots, ens agraden les plantes també, i tenim plantes. Agafem-ne una, i imaginem, i això ho hem fet alguna vegada, imaginem que volem mesurar l'aigua que hi ha a la planta per poder-li donar la que necessita, per exemple. Doncs en aquest cas hauríem de clavar el sensor aquí dintre, i agafant els cables, tres cables, doncs connectaríem el sensor al robot. Què podríem fer amb això? El robot podria saber si la planta té aigua o no té aigua i per què pot servir si una planta té aigua o no té aigua. Doncs ben senzill, per fer una gestió eficient de l'aigua i donar-li l'aigua justa i necessària perquè pugui viure ben saludable, no donar-li amb excés perquè li molesti malgastar-la ni en defecte perquè no pugui créixer. I això com es faria? Doncs mira, en aquest cas connectaríem, en comptes de connectar aquests sensors al robot, li connectaríem el sensor
d'aigua, vale? I ara sí, hauríem d'inventar algun mecanisme que quan el robot anés corregint pogués plantar el sensor per veure si hi ha aigua al terra. Doncs bé, això, aquest mecanisme, doncs, és el que es diu, doncs, un petit invent. Hi ha cosetes que fem aquí a Innova. Com hauria de ser el mecanisme? Doncs no sé, suposo que hauria de portar algun motor, algun braç articulat, que permetés fer el robot, doncs, aquesta missió. Doncs bé, us passo un petit repte, us proposo un petit repte. Com fem els dissenys nosaltres? Com fem els dissenys? Els dibuixem amb un petit programa que es diu FinkerCAD o Google SketchUp, i després els imprimim amb impressores 3D. Doncs bé, us proposo que feu un disseny d'un robotet similar a aquest d'aquí. Bueno, podeu dibuixar aquest mateix robot, però voldria un accessori que permetés amb el robotet aquest explorar, doncs, l'aigua que hi ha dins del terra, la part que li falta. Això seria una cosa. I com s'acabaria fabricant això? Doncs s'hauria de dibuixar en l'ordinador i després ho podríem fabricar, doncs, amb una impressora 3D, com aquesta d'aquí. Veig que casualment, a veure si la sabem obrir, s'haurà parlat el cantó, doncs casualment veiem que acabem de fabricar un robot igual que el que teníem. Això s'ha fet avui, aquí, a la Garrotxa, i vosaltres que esteu a Terres de l'Ebre, voldria que em dissenyéssiu un robot explorador per detectar l'aigua amb el terra des de Terres de l'Ebre. A veure si som capaços. Molt bon dia a tothom. Molt bona sort, i farem una cosa, ja que no ha pogut venir, doncs, bueno, us envio unes fortes salutacions a tothom i us convido a venir a veure el robolot, que serà el dia 11 de maig aquí a Olot. Bon dia.